A les Franqueses l'ordre ha estat el mateix, el PSC en primera posició, seguit d'Esquerra i de Junts. Els socialistes han aconseguit 1.700 vots, el que representa un 24% del cens. També Esquerra Republicana queda en segona posició amb un 22,9%, Junts per Catalunya un 18%, Vox, quarta força, com a la majoria de municipis de la comarca, un 9,11%, i aquí ve seguit per Ciutadans, En Comú Podem, la CUP, el PP i el PDeCAT. A 2:15 del matí, les 24 meses dels 8 col·legis electorals de les Franqueses del Vallès van quedar constituïdes sense cap incidència. A Llerona, els membres de les dues meses ubicades a la carpa del Consell del Poble de Llerona, espai que s'estrenava com a col·legi electoral, feien els últims preparatius per rebre els primers votants, que ja esperaven a l'entrada de la carpa. En aquest cas, els electors van començar a votar 15 minuts més tard per unes indicacions d'última hora de la responsable de l'administració als membres d'una de les meses. Tenia claríssim que vindria, i més si feu aquí la carpa, això... La carpa en si sola ja dona una tranquil·litat, no? No és un lloc que estaràs agobiat i hi ha bona ventilació, vull dir que ja ho teníem molt ben pensat, això, Un altre dels punts de votació que rebia electors per primera vegada va ser l'espai Can Prat de Corró de Vall, on l'accés dels votants estava controlat en tot moment per evitar aglomeracions i la formació de cues a l'interior del col·legi, a més de vetllar per la seguretat sanitària dels votants i membres de les meses. Supercorrecte, perfecte, no hi ha aglomeracions, ho trobo molt ben organitzat, molt bé. Jo penso que els que tenim ganes de votar i que sabem el que votem i volem, jo crec que tots anirem a votar. A la tarda, la jornada electoral va seguir sense incidències i a les 8 en punt, un cop tancats tots els col·legis electorals, va començar el recompte de vots, que enguany va ser més lent per la gran quantitat de vots emesos per correu, un total de 581. Pel que fa a les dades de participació, dels 14.215 franquesins cridats a les urnes, van exercir el seu dret a vot 7.025 electors, un 49,29% del cens. 33 punts menys respecte a les eleccions del Parlament de Catalunya del 2017, on la participació va ser del 81,93%.